El meu món, migdia diàfan, sol que crema les pedres de la casa dels avis, cel sostingut per a les blaves, fulles de parra que transparenten la llum. Entre el balcó i la persiana verda, estic asseguda amb un llibre a la mà. L'hora reposa i el pensament s'envola en lletres que palpiten. Rebo la vida del sol i de les lletres. Sento la vida en aquesta escalfor, veig en aquesta llum el ritme de la vida. Habito aquest món, or, verd, turquesa, el meu món. No sabia res del temps aturat a les pedres. Infant, adolescent, el parc Güell em semblava un palau a l'aire lliure, un conte de fades petrificat en les columnes, en els mosaics que evoquen l'Edèn, en la salamandra que no es crema en el foc. Ara penso que no era temps aturat, era temps contemplatiu, de mirada fora del temps. Temps de la infantesa que no passa, fins que desperta la vella dorment, la ventafocs perd la sabata. La sirena plora l'amor amarg. El temps reposa en les pedres del parc de Gaudí. Encara no en tu, Blancaneus, que en el mirall trist de la vida et mires. Dia vindrà que canviaràs de mirall per salvar-te.